per Magel? Per Magel va ser un dels llibres, un dels fenòmens literaris en català dels últims anys. Ha estat un dels fenòmens literaris en català dels últims anys i ara arriba l'edició en castellà de la mà de Penguin Random House. I per a parlar d'aquest llibre tenim amb nosaltres a la seva autora, Eva Baltasar. Benvinguda, gràcies per estar a la Fira del Llibre de València. No, gràcies a vosaltres per convidar-me. En primer lloc, anem a fer una aproximació al contingut de Permacel o Permafrost. Per a la gent, per a aquella gent que no conega encara el llibre, què narra Permacel? Què narra? Narra la història d'una dona en primera persona que explica una mica la seva vida, no? És una dona que intenta viure amb intensitat, que està rodejada d'una sèrie de personatges com la mare o la germana, que es mediquen amb ansiolítics, amb antidepressius, per tal de ser felices i de suportar la realitat que els hi ha tocat viure, i ella, en canvi, doncs, es nega a medicar-se i vol ser lúcida, vol mantenir aquesta mirada lúcida. Això de vegades fa que tingui pensaments suïcides, perquè pateix molt la pressió social, i d'altres vegades fa que gaudeixi, no?, molt intensament de les petites i grans coses de la vida, no? És un llibre que hi ha sexe, hi ha literatura, hi ha art, hi ha filosofia, gastronomia. Això, ella quan ho gaudeix, almenys té aquesta mirada lúcida. Anem a explicar a les lectores i lectors que ens puguen sentir què hi ha baix d'aquest Permagel. Que tenim, bé, no es pot dir. Sí, no, sí, a veure, diguem que el Permagel és aquesta capa que té ella glaçada, no? Com una mena de cuirassa que l'aïlla i alhora la protegeix d'aquest exterior que ella percep com molt agressiu. I a sota hi ha una dona molt honesta i amb moltes ganes de viure, crec jo, i amb molta por, també, por a obrir-se als altres, a entregar-se. Però bé, i no seguiré, i segueixo potser ja, sí, ja desvetllo coses. No, efectivament, no anem a avançar coses perquè la gent vinga a la Fira del Llibre o a qualsevol altre lloc, sí, i compre un exemplar. I tot això està narrat en forma de thriller, una manera... Com plantejares la història? Mira, jo no la vaig plantejar de cap manera. Jo vaig començar a escriure el llibre per casualitat, perquè jo venia de 15 anys d'escriure i publicar poesia, i en un moment donat, doncs, es van creuar, no?, els dos gèneres, poesia i narrativa, i va sorgir aquest llibre que jo no sabia si serien 10 pàgines o acabaria sorgint una novel·la. Llavors vaig anar improvisant. Cada dia descobria coses noves d'aquesta veu. La veu és el que em va seduir, una primera persona, no?, una dona amb aquesta honestedat explicant la seva vida. I sí que és cert que el que m'he dedicat a fer és a treballar molt el llenguatge d'una manera poètica, que és tal com jo m'he anat formant com a escriptora, sense ser prosa poètica ni molt menys, però donant-hi molt d'èmfasi al tractament. Però és una base interessant per a poder, sí, que explica, pot ser, per què el llibre és com és, no? Sí, segurament sí. Aquesta veu és la meva manera d'escriure, no? Tampoc no sabria fer-ho d'una altra manera, i sí que bueno, suposo que és la meva personalitat com a escriptora. Algun projecte que tingués al calaix o que estiga, sí, no, al calaix, de, no, fora, sobre la taula. Sí, quan vaig acabar el Permagel m'ho havia passat tan bé que vaig decidir que faria un tríptic, no? Que serien tres novel·les, tres històries diferents, on apareixen la veu de tres dones que les tres en primera persona, doncs, expliquen la seva història. I ara estic treballant amb les dues que han de venir, que no sé quan sortiran, quan estiguin. Doncs tant de bo puguem rebre de nou a la Fira del Llibre de València i presentar-nos estos nous llibres, nous projectes. Eva Baltasar, recordem, Permafrost, editat en castellà per Penguin Random House, i en català Permagel, per Club Editor. Moltes gràcies per haver vingut a la Llibre de València. Gràcies. Ja.